La Júlia agafa el vel de la Núria i va a Súria amb el cotxe de la Núria. La Mariona va a Barcelona a comprar una mona. L'Anastàcia surt de la farmàcia, ha comprat el plom pel seu tiet Pol. El Josep cull un bolet i se'l posa per barret. L'Oriol té un amic cargol i juga a futbol. La Sara es pinta la cara i troba una senyora que es diu Clara. La Rosa obre una cosa molt especial que és un regal de Nadal. La Blanca trenca una branca a prop de Vilafranca. L'Aleix pesca un peix i a la galleda el posarà per menjar-se'l per dinar. Liu puja dalt d'un niu i sent piu-piu.